Crònica d'opinió, Joan Becat. Bon dia. Acaba de ser publicat per l'editorial Llibres de l'Índex un diccionari occità-català de Joan Daniel Besonov. S'indica a l'inici del llibre que ha estat revisat per Idali Vera. Els dos són professors de català a Catalunya Nord, en els col·legis i liceus, són gent de les noves generacions que són el nostre futur. Ja se coneixia, pels seus articles i ressenyes d'obres occitanes en les revistes, que Joan Daniel Besonov era interessat, per no dir apassionat, per la literatura occitana. Se li notava quan escrivia. Ara bé, fer un diccionari rigorós, amb milers i milers i milers de mots, amb les seves referències i acompanyats de citacions on la paraula es troba en un context escrit d'un autor, és tot una aventura, una cursa de llarg reconegut. Joan Daniel Besonov, que és un dels més bons autors nord-catalans, confirmat, aquí com a Barcelona, que personalment apreciï molt, aquest cop m'ha impressionat de debò. Aquest diccionari és centrat sobre l'occità provençal, però segueix la grafia clàssica, és a dir, la grafia, la manera d'escriure, generalment admesa. Però, per no caure en el localisme, tot i que recull sistemàticament el vocabulari occità provençal, és a dir, la variant parlada a Provença i a la Vall del Roine, incorpora mots, incorpora lèxic de les altres variants occitanes, indicant la seva procedència: llenguadocià, gascó, llemosí, alvernès, d'Alvèrnia, l'Auvergne, o alpí, és a dir, del Delfinat, le Dauphiné. Cal saber que l'occità, com el català, i totes les llengües parlades en un territori ample, la meitat sud de França per l'occità, més de 800 quilòmetres de nord a sud pel català, doncs totes aquestes llengües amples tenen variants regionals, amb pronúncies un poc diferents i, en part, un vocabulari particular. És el cas del català. Fa un segle que hi ha una acadèmia, l'Institut d'Estudis Catalans, que ha fet una norma escrita, comuna, que totes les variants poden utilitzar. És la norma elaborada sota la direcció de Pompeu Fabra, que per això se designa sovint com el pare de la llengua catalana. En tot cas, l'unificador. En el cas de l'occità, les variants són més diferenciades que pel català i, per falta d'un consens o d'una acadèmia integradora de tota l'àrea i reconeguda com a tal, hi ha encara grafies dissidents que fan un gran dany a la llengua i al seu ensenyament. Per això, la feina de Joan Daniel Besonov és coratjosa, a més de ser remarcable, car aplica el mètode que ha fet tant servei al català a una llengua germana, l'occità. Els mots del diccionari són acompanyats de citacions literàries, amb la seva traducció en català, traduccions molt encertades, on se veu que qui tradueix és ell mateix un autor literari. Recomani aquest diccionari occità-català de Joan Daniel Besonov, que trobareu a la llibreria catalana, a Can Costa Torcatís i a altres llocs. Serà útil a tots els catalans del nord per entendre millor els nostres veïns occitans i, sobretot, serà útil a tota la gent del Fenolledès que tindran un diccionari de butxaca molt còmode i fiable de la seva llengua. Bon dia a totes i a tots. Crònica d'opinió, Joan Becat.